aquest any. Ja són 12 els que, per treure'ns una mica aquesta calor, disfrutar amb la canalla i això, hem d'anar als pobles del voltant. I ja fa 4 anys, el 2014, amb Joan Castanyo com a alcalde, vam exposar al ple la necessitat de certs equipaments per Sant Celoni i la Batllòria, com vindria a ser la piscina municipal. I tant el Partit Socialista com Convergència i Unió no van acceptar la proposta. El 2015, una plataforma ciutadana va recollir més de 1.200 signatures a favor de la construcció de la piscina. El 2016, amb Convergència i Unió al govern, el ple va aprovar per unanimitat una moció presentada per la CUP i un dels acords d'aquesta moció era la construcció de la piscina durant aquesta legislatura. Ara, sembla ser que això no serà possible. El 2017 vam seguir pressionant. El govern saloní anuncia que està treballant en la modificació urbanística per fer possible la construcció de la piscina, però malauradament no en tenim cap notícia. A més, suposadament, a porta tancada estan projectant una piscina amb un cost de 2 milions d'euros, cosa que considerem un cost del tot desmesurat. Aquest cost podria fer que el projecte fos inviable. Sant Celoni no necessita una piscina monumental, necessita una piscina assumible i realitzable, i amb la meitat del cost es podria fer perfectament. Estem cansats de promeses electoralistes que no aniran enlloc, com és el cas del nou hospital o del Museu del Bosc. Són projectes il·lusionadors però difícilment executables. Hem de tocar de peus a terra. Sant Celoni necessita serveis que siguin assumibles i assequibles. Serveis que podem gaudir de veritat tots els salonins i salonines.